No Som una mica així, els catalans. Pues jo no vull ser-ho. Tu vols més nervi. Home, jo vull alegria, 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 alegria. Però bueno, tothom té el que es mereix. Jo això no us enganyaré pas. ¡Ey! ¡Falta de amor! Dels meus fills, saps? Hem crescut junts i hem fet el festival. Sí. Com esteu, actitud? Com estem? Que és dijous, hòstia! Volem sentir-vos! Everybody's time. Everybody's time. I hate everybody. Everybody's done. I couldn't stand them anymore. Everybody's done. Yeah, I always in my way. Everybody's done. Always there to annoy. Everybody's done. Sí, ¡ay! ¡Actitud! ¡Actitud! ¡Actitud, pues! ¡Ay! Este tipo de conciertos, de eventos, de llamarlo como salga de las pelotas, esto no se hace por ganar dinero. Esto se hace por romanticismo a la música. Y hoy en día parece que somos pocos, pero bueno, somos pocos, pero somos locos. Siempre fuiste la oveja negra, señalado al caminar. Siempre fuiste inadaptado, un blanco fácil más. Que eres culpable por tu sinceridad. Que tus pecados son el peso de tu vida. Siempre fuiste la oveja negra. Siempre fuiste inadaptado. Let's go! If you need me, I'll be there. When you're down.
tot el personal. Sabem la gent que va cada any i sempre, Nosaltres comentem la jugada. Hosti, aquest dia l'any passat portava un tato menys. Las siguientes 2 canciones son en euskera. Total, que un idioma, pues eso, que no se pierde, el que no sabe no aprenda, sino porque los que saben no practican. Entonces, pues bueno. La gent te veu com si estiguessis treballant, però tu fas gratuïtament perquè dius, tio, estic ajudant a que la gent somrigui, estic escoltant bona música, estic veient un espectacle que, sincerament, és ridícul que es paga per una cosa així, i veus a la gent disfrutar i tothom és amable, respectuós, i és un plaer tirar canyes a tota aquesta gent o cervesa sense alcohol, que per primera vegada ahir es van acabar, que he tingut a comprar. L'actitud, ganes de passar-ho bé i disfrutar sense donar problemes. Kendu kareta hori, nire bila etorri. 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 Nasko ziluka, ziluka, nasko ziluka. Rotllo familiar una mica, no? I de tractar molt bé els grups, perquè això sí que ho tenim clar, tots hem tocat en grups i sabem el que és anar por ahí a tocar, saps? I a vegades pues, te trobes coses que no molen, no? I sempre hem tingut clar que el tracte als grups, organitzar-ho bé perquè tot estigui separat, a vegades arribes a un bolo y no saps ni on deixar les coses. Comprad merchan, no solo a nosotros, a todos los grupos que han venido hoy, que se dejan ahí el cueriti para venir aquí a tocar, que cada vez está más jodido. Así que ya sabéis, a dejar un poquillo ahí las perrillas, os lo agradecemos enormemente.
no has mirat? No. Els grups no beuen alcohol. Gens ni mica. Ahora mateix superar la resaca. Sí. Es venir a pasarlo bien, el buen rollo, el compartir la música, conozcas grupos o no, al final siempre descubres tanto grupazos como gente y al final acabas haciendo amigos de un año para otro. Aquests dies la piscina està oberta només pels del festi. Islang no és verdad, és de la gravació de la seva primera pel·lícula. I un triangle invertit pel feminisme dins del món del cinema. Pioneres. L'actitud és amor total a la música i a aquest estil de música i és família perquè et sents així, et sents com a casa. Sí, una de les coses que poder fa més por és aquesta, la mitja d'edat. Que no hi ha relleu. No, és com que veus que no hi ha jovent a darrere. Però en el metal tampoc i no els hi passa res. Bueno, el guai és que tots són grans i llavors nosaltres ens queden molts anys encara. Ja, això de la mitjana d'edat m'ha encantat perquè em mola, perquè vaig tocar la primera edició amb l'Òscar amb un grup que teníem que es deia Urricade i em sentia molt jove i encara em continuo sentint jove, saps? Perquè la gent ha anat pujant d'edat, no hi ha relleu, no veig gent jove, encara em sento com en plan de tinc marge per fer el que sigui, saps? Aquesta nit. Eternamente joven, no? Sí. Aquesta és l'actitud. L'actitud és rodeixen de carcamals per semblar jove, no? Ja, tio, quina ruïna, tio. És que fa molts anys que som joves, o sigui, no som grans, fa molts anys que som joves. Uau, soneu a vells que t'hi cagues. Ja, és que El rock and roll no té edat, crec jo. Tu què creus? I segueixo fotografiant en automàtic, o sigui, soc autodidacta total. Potser abans buscava més fer foto del que era l'escenari i el grup sencer, i ara veig que és més planos, jo què sé, de cares, jo què sé, d'un moviment que tingui un guitarra, o les que acabo triant així són de detalls. A mi m'agrada també viure els concerts, o sigui, per això normalment estic a primera hora. Els primers grups, per mi, s'han de vindre a veure perquè segur que et trobes alguna sorpresa de grups que no coneixes i són una puta canya, Però m'agrada a primera hora fotografiar i després, jo què sé, normalment a mi els concerts miro el que tinc, mira, tinc del cantant, del bateria, de tal, tinc més o menys així i ja guardo la càmera i disfruto del concert. La música és la millor medicina, tio, jo tinc, però... em car de programa, cago en Déu. Forma part del meu ADN els últims anys, vull dir, anar a un concert i portar la càmera a sobre sempre que pugui i estigui permès i captar el que està passant. Són fotos molt personals, des d'un punt de vista que busca el subjecte, aïslar el subjecte de lo que està passant i sobretot el gest. M'agrada moltíssim agafar el gest del cantant, de l'intèrpret, del baixista, de qui sigui, del moviment, la gent, la suor, la passió, disfrutar de la música, de l'ambient, de la gent. La energía es muy potente, la música te puede gustar más o menos, pero a mí lo que me interesa es la energía que mueve con la gente. Entonces no presto tanta atención a la música, sino a lo que hacen detrás mío. O sea, los músicos me interesa cómo se mueven o cómo manifiestan su música y tal, pero a mí lo que me interesa es lo que provocan ellos. Aquí lo que buscábamos era eso, gente por el aire, patas para arriba. El subidón que te pega solo cuando ves cómo la música afecta a la gente. Entonces es muy chulo cuando todo el mundo hace y se sube y les motiva y les ves sonreír. Eso para mí es una actitud de vida. Go!
Tot és cremar-ho tot, tio. Cremar-ho tot i tirar endavant i el que faci falta. L'actitud és precisament que aquí pots ser tu mateix o tu mateixa i... Voy a bailar y no puedes darme